Un total de 450.000 escolars de la Comunitat Valenciana s'han incorporat avui a les classes. El curs 97-98 serà recordat com el de la desaparició definitiva de l'EGB per a la implantació total de la LOCSE. Mentre que l'administració destaca la normalitat de l'inici del curs, els sindicats denuncien certes irregularitats. Més de 450.000 escolars valencians han començat les classes. En total, 13.000 menys que el curs passat. Enguany desapareix l'EGB i s'implanta definitivament la LOCSE. Ara els alumnes estaran més temps escolaritzats i tindran més assignatures pràctiques. Els sindicats valencians han qualificat este inici de curs d'irregular i han denunciat que més de 250 professors no estaven avui adscrits al centre en què haurien de treballar. Si hacemos un repaso en toda la geografía de la comunidad, nos encontramos con que se va desde zonas como la Vega Baja, con más de 24 vacantes no cubiertas de profesorado a fecha de esta mañana, al 20% en el Baix Vinalopó, que tampoco está cubierto del profesorado. En canvi, el conseller d'Educació ha ressaltat la normalitat del primer dia de classe i l'esforç de l'administració valenciana per millorar l'ensenyament públic. Com a dato, jo crec que fonamental, han baixat uns 20.000 xiquets menys ara escolaritzats i, en canvi, n'hi ha 1.000 professors més en el sistema educatiu. Este curs hi haurà uns 19 alumnes per professor en educació infantil i uns 16 en primària. Estos són alguns dels prop de mig milió d'escolars que han anat avui a classe. El cavall de batalla de les institucions socials i educatives és que continuen fent-ho la resta de l'any. L'absentisme i la desescolarització que afecten un 6% dels xiquets en edat escolar poden tindre greus conseqüències. Hay una tasa muy elevada de menores que pasan por la Fiscalía de Menores, en primer lugar muchas veces por protección y desde luego en muchos casos porque hayan cometido una infracción delictiva, donde si no se da una desescolarización total sí que hay un gran absentismo escolar. S'estima que una quarta part dels xiquets no matriculats són de classes marginals. En un 70% dels casos, els pares són culpables que els fills facin fugina. En asentismo detectamos que había un mayor asentismo escolar y un abandono de aulas a temprana edad en la mujer gitana, precisamente porque por la labor que desarrollan los padres, que la mayoría son vendedores ambulantes, pues tienen otros hermanos, quizás a lo mejor más pequeños y demás, entonces tienen que quedarse en casa al cuidado de ellos. Tots són responsables que els xiquets vagin a escola, ho diu la llei de protecció del menor. Esta ley lo que dice es que cualquier persona o autoridad que tenga conocimiento que un menor no está escolarizado en la edad obligatoria o que de una manera habitual y sin causa justificada no acude al centro escolar, deberá ponerlo inmediatamente en conocimiento de la autoridad competente. Unes denúncies que afortunadament augmenten cada any. L'actualitat política a la Comunitat Valenciana té a partir de demà un punt d'interès a l'hemicicle de les Corts, on es desenrotllarà el debat de política general. Les intervencions del debat les podran seguir en directe a partir de les 10 del matí per Notícies 9, el segon canal de Televisió Valenciana. L'índex d'ocupació, les infraestructures i la influència de la Comunitat Valenciana a Madrid i Brussel·les són alguns dels principals temes que centraran les intervencions dels portaveus en el debat de política general que comença demà a les Corts. Per segona vegada, des de l'accés al govern del Partit Popular i Unió Valenciana, el president de la Generalitat compareixerà davant les Corts per a fer balanç de la seva gestió. Serà el primer a intervindre. Després ho faran els portaveus dels 5 grups polítics que conformen el Parlament valencià. Però abans prendran possessió del seu escó els substituts dels 3 diputats del PSPV-PSOE que han dimitit recentment. També s'estrenarà com a portaveu del grup parlamentari d'Esquerra Unida Glòria Marcos, que substitueix Albert Taverner. Este s'ha vist obligat a dimitir per perdre la confiança d'una part del partit. El debat començarà a partir de les 10 del matí i serà retransmès per Notícies 9.